Molt bé, doncs continuem. Volíem acompanyar la presentació d'aquest manifest i l'excel·lent intervenció que ens ha fet abans el Víctor Almonacid amb una taula redona en la qual també es fessin, continuéssim aquestes reflexions que hem iniciat doncs, en la primera part de la presentació. El que volíem fer és una reflexió de futur amb aquesta taula redona de com continuar impulsant, com impulsar aquesta transformació digital de les administracions públiques per aconseguir uns governs eficients, oberts i transparents. I per això entenem que cal tenir molt clar la visió. En aquest llibre trobareu diferents reflexions, algunes molt de detall, altres més genèriques, però algunes d'aquestes reflexions més genèriques sí que ens apunten a alguns temes que hem de tenir en compte a nivell de visió de futur cap a on volem anar. I si tenim present que estem vivint uns temps de molts canvis tecnològics, és molt important doncs, tenir clar aquesta visió, aquest punt a l'horitzó on volem arribar, perquè si no podem treballar molt i no arribar enlloc. Jo voldria fer una petita reflexió històrica de dos moments que crec que jo de la història recent de Catalunya, de les administracions i les noves tecnologies, en què crec que hi ha hagut una visió de futur potent. I fer aquest repàs històric perquè crec que ara hem de fer un procés de reflexió similar. Un d'aquests moments, al meu entendre, una opinió molt personal, va ser a meitat dels anys 90, ja el segle passat, en què doncs, va aparèixer internet l'any 93, l'internet comercial que tots coneixem. L'any 95 es va aprovar la llei de liberalització de les telecomunicacions per cable, un gran moment. I aleshores un conjunt de persones del món local es van adonar compte que això era molt, molt important i que això podia determinar el futur econòmic i desenvolupament econòmic de molts municipis. I a través de l'Associació Catalana de Municipis i la Federació de Municipis de Catalunya i liderats per l'alcalde Toni Ferrés de Sabadell, van decidir crear LocalRed, amb la idea de fer arribar la banda ampla a tot el territori. Com que aquí tenim a més un exdirector general de LocalRed, doncs ell encara ho coneix més ben de detall. La visió era molt clara, s'havia de fer arribar la banda ampla de qualitat a tots els municipis de Catalunya, a totes les administracions públiques de Catalunya. Quan parlem de banda ampla, no parlem de la banda ampla comercial que ens venen diguéssim, les diferents operadores. Aquesta que tenim molts dels que no vivim en grans ciutats, que és d'una qualitat pèssima, d'unes poques megas, amb un només 10% garantit. No, estem parlant de banda ampla, si pot ser en fibra, de 50 megas, 100 megas i amb qualitat garantida. Pues això, a dia d'avui, doncs no passa, i no passa la gran majoria de les administracions. Aquest és un cas en què es va tenir la visió molt potent, malauradament les circumstàncies han fet que, al meu entendre, no reeixís aquesta visió, no s'hagi aconseguit encara aquest objectiu. Però és important tenir la visió, i encara està pendent aquest repte. Lògicament, diguéssim, no s'ha aconseguit, no pas per la feina, la molta feina que s'ha fet des de LocalRed, sinó perquè, diguéssim, va haver-hi una política liberalitzadora de les telecomunicacions que es pensava que el mercat ho resoldria tot. I a vegades no és així. Aleshores, també, com que fa molt poc s'ha celebrat el centenari de la Mancomunitat de Catalunya, pues recordar que fa més de 100 anys es va decidir un pla per millorar les comunicacions de tots els municipis de Catalunya. I es va fer un pla de carreteres perquè considerava que això era fonamental. Pues en l'àmbit de la comunicació necessitàvem algo similar. Per cert, un pla de carreteres, que no volia dir autopistes a tots els municipis, com ara amb el TGV algú es planteja, sinó un pla de carreteres ajustat a les necessitats de l'ús que hi havia. Doncs en l'àmbit de les telecomunicacions ens falta encara aquest pla de comunicacions. Un altre àmbit en què, al meu entendre, i perdoneu la manca de modèstia, que crec que va haver-hi molta visió, va ser que doncs, a principis del segle XXI, al voltant de l'any 2000, doncs, i després de que hi havia aquell boom d'internet i de que l'Al Gore, vicepresident dels Estats Units, va fer un pla per promoure l'e-govern als Estats Units molt potent, a Catalunya totes les forces polítiques, amb un gran consens i una gran generositat política, van dir que hem de fer un projecte de futur en l'àmbit dels serveis públics electrònics. Un projecte que li van dir Administració Oberta de Catalunya, que va més enllà del propi consorci, que és un dels instruments que deia aquell pla. I ell va també tenir aquesta visió de futur dient que és molt important tot això que s'estava jugant en el món d'internet, dels serveis electrònics. I per això hem de crear instruments per aprofitar-nos de tots aquests avantatges per aconseguir millorar els nostres serveis. Instruments com una Agència Catalana de Protecció de Dades,
Hi ha un tema que ja es va anticipar que era importantíssim, ara que tots, doncs, amb el que veiem a l'Snowden, a l'Assange i tot el que la NSA, tots ens adonem de que en aquest àmbit estem tots, diguéssim, nus, no? Una agència per gestionar el tema de la identitat digital, també importantíssim, un pla de formació, un pla de finançament de les administracions locals i després també, és cert, un consorci d'administració oberta a Catalunya per impulsar aquests serveis públics electrònics. On teníem entre diferents encàrrecs oferir aquells serveis comuns, ara li diríem serveis al núvol, però sobretot el tema de que les administracions és molt important que parlessin entre elles, la interoperabilitat. I ara fem, després de tots aquests anys, més de 15 milions d'intercanvis a l'any, que són al voltant de 15 milions de desplaçaments que ha de fer un ciutadà portant paperets d'una administració a una altra. Doncs va haver-hi una visió, hi ha hagut uns resultats, crec que a Catalunya això ha reeixit, almenys si us comparem amb les altres comunitats autònomes de l'Estat, doncs amb els indicadors que tenim, és que els resultats són molt positius. Això no vol dir que no hi hagi molta feina per fer, però l'important és que fa aquests 14 anys hi va haver-hi visió i s'ha treballat de valent en aquesta estratègia. Lògicament, aquesta visió, aquest punt d'horitzó, s'hi pot arribar per diferents camins i aquí a nivell polític es pot decidir un camí o un altre, però està clar que el que hi va haver-hi en aquell moment era un consens sobre l'objectiu final al qual havíem d'arribar. Doncs aquella visió que hi ha hagut, que hem tingut en el passat, crec jo modestament que amb tots els canvis que tenim ara mateix l'hauríem de tornar a replantejar, hauríem de tornar a tenir una visió pels propers 10 o 15 anys. Perquè estem en un món en què està patint moltíssims canvis, tant tecnològics, però també en els models de negoci i en els models de relació amb tota la societat, però que també ens afecta el sector públic. I hi ha molts, diguéssim, experts, molt reconeguts a nivell mundial, que ens estan advertint de l'impacte d'aquests canvis. Jo volia fer una introducció explicant una petita història d'un senyor, d'un professor de l'Institut de Tecnologia de Massachusetts, que es diu Andrew McAfee, que diu que per explicar els canvis tecnològics que estem vivint utilitza una llegenda de fa diversos milers d'anys, que jo us la voldria explicar aquí breument. Aquesta és la llegenda. Pots passar la pàgina següent? Aquesta és la llegenda. Igual és que està apagat. Està apagat, efectivament. Aquesta és la llegenda d'un tauler d'escacs i una pila d'arròs. No sé si algú de vosaltres la coneix, però és prou interessant. Explica aquesta llegenda que va haver-hi un pagès que va inventar un nou joc que es deia escacs, tauler d'escacs, i el va anar a presentar a un emperador de l'Índia. L'emperador de l'Índia li va agradar tant, va quedar tan impressionat per aquest joc, per la bellesa, la facilitat d'ús, etc., que li va dir a aquest pagès que podia demanar la recompensa que ell volgués, que la tindria, a canvi d'aquell joc d'escacs. Aleshores, aquell pagès li va dir: mira, jo l'únic que vull és una pila d'arròs. Veus aquest tauler d'escacs? En la primera casella vull un gra d'arròs, i a la segona casella en vull dos. A la tercera casella el doble, quatre. A la quarta casella el doble, vuit. I així ens anar fent fins a arribar a la casella 68. Tot allò que tinguem una mica de coneixements matemàtics, sabem que això és una fórmula exponencial. Què passa? Doncs que això va creixent, 8, 16, 32, 64, 128, 256, 512, 1024, 2048, etc. Però això va creixent, comença amb molt poca cosa, però el creixement és molt ràpid. Quan arribem a la casella 32, a la meitat del tauler d'escacs, passes la transparència, sisplau, estem en 2.000 milions de grans d'arròs, que això hi ha qui diu que és al voltant del que produeix, de l'arròs que produeix, un camp d'arròs molt gran, d'unes dimensions considerables. Però això estem només a la meitat del tauler d'escacs. Això continua. Quan arriba a la darrera casella del tauler d'escacs, si passem, estem en aquesta xifra. Estem en 9 trilions, no milions, no bilions, trilions de grans d'arròs. Que això s'estima que és el mateix arròs que se necessitaria per fer tota la muntanya a l'Everest. I que aquí val també, és superior a tot l'arròs que s'ha produït en la història de la humanitat. La història del pagès no acaba massa bé perquè l'emperador s'enfada, se sent enganyat i el fa decapitar. Però què té a veure tot això amb l'administració electrònica, us preguntareu? Bé, l'any 1965, un senyor que es deia Gordon Moore va fer una llei que s'ha fet famosa pel seu nom, llei de Moore.
I va dir que cada... Faig servir la versió... Hi ha diverses versions de la llei, faig servir la versió moderna. La versió diu que cada any i mig la capacitat dels processadors es multiplica per dos. Cada any i mig es multiplica per dos. Bé, doncs si agafem l'any 1965 i comptem en quin moment estem, ara hem passat 33 períodes d'any i mig. Acabem de passar la meitat del tauler d'escacs. I això en què ens està impactant? Doncs ens està impactant en el fet, si pots passar la següent transparència, ens està impactant en el fet que estem veient molts canvis en la nostra societat, molts canvis tecnològics que estan impactant tota la nostra societat, tota la nostra forma de treballar. En àmbits com les xarxes socials, o els telèfons mòbils intel·ligents, o les tauletes, o els cotxes sense conductors, o en la robòtica, o ara comença, de forma més incipient, temes de Big Data o internet de les coses. Aquí podeu tenir un petit esquema d'aquesta taula. Veieu que l'eix vertical per això no és lineal, sinó que és logarítmic. Si no, això no seria una línia. Si passes la següent, si fos una corba lineal, doncs tindríem un esquema d'aquest tipus. Què vol dir? Això ho he fet només al gràfic fins al 2015, és a dir, a la meitat del tauler d'escacs. Doncs que els canvis que estem veient darrerament, si es compleix aquesta profecia d'aquesta llegenda i es compleix el tema que la capacitat de processament es multiplica per dos cada any i mig, doncs aquí tenim uns canvis radicals que s'anticipa que passaran els propers anys. I això, senyors com el Genís Roca d'aquí a Catalunya, o el senyor Andrew McAfee del Massachusetts Institute of Technology, o senyors com el Jeremy Rifkin, ens ho estan anticipant, ens ho estan dient. Vivim uns anys, vivim una època en què veurem grans innovacions digitals que implicaran canvis radicals a totes les nostres societats que seran transformadors i absolutament disruptius. Aquest és el missatge que es traslladen aquests senyors. I el que ens diuen també és que en un context com aquest l'única cosa que no es pot fer és no fer res. I el que ens diuen és que l'intel·ligent és assumir i començar a liderar aquest procés de transformació digital a les nostres organitzacions. I amb l'objectiu d'aquesta taula, si passes a la següent, seria amb els 5 ponents que ens aportin de forma modesta la visió de futur de cap a on hem d'anar a les administracions públiques en els propers 5 o 10 anys. I m'acompanyen 5 persones, 5 persones que no són consultors, no són teòrics, en aquest cas, totes són 5 persones que estan molt implicades en el dia a dia d'aquests projectes de gestió del canvi que abans tant s'han mencionat. Concretament m'acompanyen la Carme Nogué, coordinadora d'Organització, Persones i Administració Electrònica de l'Ajuntament de Manlleu, el Carles Benús, alcalde de Tavèrnoles, el Jordi Pericàs, director de Servei de Tecnologia i Sistemes Corporatius de la Diputació de Barcelona, i el Joan Xirau, cap de l'Oficina de Processos i Administració Electrònica del Departament de Governació i Relacions Institucionals de la Generalitat de Catalunya. I finalment, el Pep Budí, cap de Noves Tecnologies de l'Ajuntament de Cambrils. A tots els he demanat el mateix, que ens expliquin la seva visió de quins reptes i quins objectius haurien d'assolir les administracions catalanes en aquest mig termini en els propers 5 o 10 anys. I veure on podem aprofitar les oportunitats que ens aporta tota aquesta revolució tecnològica digital que estem vivint. El format d'aquesta taula rodona serà una intervenció inicial de cadascú d'un màxim de 15 minuts i després farem un procés de debat obert amb el públic. Començarà la Carme Nogué i ahir ja li he demanat específicament per tenir discursos complementaris que parli específicament de l'àmbit del govern obert, de la transparència i tot el tema del dret d'accés a la informació pública. Carme, endavant. Bon dia a tothom. En primer lloc, agrair la invitació del Consorci OOC, especialment d'en Miquel Estapé, perquè faré part d'aquesta taula, que des de la meva absoluta modesta opinió i des de l'administració local pugui donar quina és la meva visió respecte a l'àmbit
de la innovació en tot allò relacionat amb el govern obert i la transparència, en el dret d'accés també, evidentment, com una mesura de transparència passiva o reactiva. No podia començar aquesta sessió o aquesta intervenció meva sense plantejar de dir per què lliguem administració local i govern obert, és a dir, quina és la relació fonamental. I en aquest sentit, llegint un informe elaborat a nivell de conclusions per Mila Gascó en el darrer Congrés Internacional del CLAT, planteja precisament que el govern obert on té més sentit és en l'administració local, per un tema de proximitat, és a dir, la facilitat d'escolta activa de la ciutadania i la participació en la presa de decisions respecte a allò que ens afecta a la nostra vida quotidiana, allò més immediat, és on sembla, no?, que de forma natural té més importància que parlem de govern obert i parlem de col·laboració, de participació i també de transparència. I en aquestes conclusions, Mila també plantejava un altre aspecte que deia no podem parlar també de govern obert sense que apostem per l'avaluació d'allò que estem aconseguint. És a dir, un cop prenem la decisió de forma col·laborativa, avaluem-la, rendim comptes i veiem què està passant. Per tant, la primera reflexió que quan em plantejava de dir què haurem de parlar en aquesta línia o com enfocar-ho era de dir si tots entenem el mateix per govern obert, perquè sembla que és una cosa com molt novedosa que està a l'agenda de la nostra classe política, de les nostres administracions, i tots plegats ens sembla, com deia abans la companya, que és molt cool ara parlar de govern obert i és això, no? És una perspectiva més progre. I allò, fent una mica de feedback, buscant allò, antecedents en matèria de govern obert, he anat només allò, al segle XX, no he pogut anar més enrere, amb dos elements que em semblen essencials que ja parlen sobre govern obert. En un cas és una revista jurídica, jo sóc jurista, sóc d'aquest clan extingit del sector públic, però, bueno, o diguem-ne que allò, tot i que cada vegada me'n sento menys en aquest sentit, però una revista jurídica, que és de George Washington Law Review, ja el 57, és a dir, jo no havia ni nascut, per tant, fa uns quants anys d'això, ja parlava en un article de caire doctrinal sobre els principis del govern obert. Tot i que en aquest cas l'Acadèmia Nord-Americana enfocava el govern obert des de la perspectiva del dret d'accés a la informació, que és un dels temes en els quals se m'ha plantejat que parlem. I per tant, aquí parava govern obert com a sinònim de llibertat d'informació i dret d'accés a la informació. Movent-nos uns quants anys més, no em podia estar, jo sóc una fan absoluta d'aquesta sèrie britànica que és el Yes Minister, el Sí Ministre, que suposo tots és coneguda, el primer capítol de la primera, diguem-ne, temporada d'aquesta gran sèrie de la BBC, que es va emetre per primera vegada el 25 de febrer de l'any 80, ja parlava sobre govern obert, i els que l'heu vista o els que recordeu aquest capítol, el recent nomenat ministre Jim Hacker, quan parla amb el seu cap de gabinet, amb el Sir Humphrey, li acaba dient, després d'intentar treballar i impulsar, que ell arriba amb unes ganes, no?, el govern laborista, d'obrir l'administració a la ciutadania, diu, és que ho veu, Sir Humphrey, diu, els ciutadans no estan preparats per entendre-ho i, per tant, millor que ho deixem, i això del govern obert no ho és a dir, no funciona. Tornem a l'administració tradicional, perquè se n'adona que és tant els milions d'entrebancs que ha de superar per part de l'estructura burocràtica del Ministeri i del govern en general i dels propis companys, que creu que això és una moda passatgera i que, per tant, millor deixem-la estar. Passats uns quants temps, i ens acostem ja, diguem-ne, al segle XXI, i ara més seriosament en aquest sentit, volia només plantejar a nivell de framework, a nivell de mapa teòric, què entenem o què entenc jo per govern obert, i en aquest sentit penso que no podem desconèixer el pare de la criatura, si volem dir-ho d'alguna forma, en els anys recents, que és el memoràndum que va fer Obama en el seu primer govern, adreçat a tots els caps de departament i de les agències governamentals americanes, en el qual llavors la doctrina l'ha incorporat que té les tres grans potes del que és el govern obert, que són transparència, col·laboració i participació. I de fet, quan tots parlem de govern obert, entenc que tots estem convenint en que aquest és el nostre mapa estructural, és a dir, govern obert incorpora les tres vessants. No és així, perquè en el cas de Catalunya, la legislació catalana, i ara aquí el sant jurídic em surt, la llei de transparència no incorpora la transparència dintre d'un principi més ampli, dintre d'un marc d'actuació que és el govern obert, sinó que la deixa de forma molt tangencial, donant-li un sentit gairebé residual o anecdòtic. Jo entenc que des del punt de vista de marc teòric, és a dir, l'ou i la gallina, primer és el govern obert i la transparència és una de les grans perspectives que ha d'integrar aquest govern obert de forma conceptual. Lligant transparència, en aquest sentit, amb rendició de comptes, que és la vessant important. Parlem de transparència.
Jo em plantejava de dir, l'administració actual i l'administració futur, quan es planteja el terme de dir, doncs va, hem d'abordar aquest repte, per a què el volem abordar? Quina és la finalitat, quin és l'objectiu? La primera premissa essencial, la transparència no és cap finalitat. No hem de ser transparents perquè és important que siguem transparents, sinó que és un mitjà per aconseguir altres finalitats. Aquí n'enumero unes quantes que per mi, quan venien a la ment, quan preparava aquesta intervenció, en primer lloc és reduir la corrupció, és a dir, les enquestes del CES en aquest sentit, any rere any estan donant que la gran lacra del nostre país, i entenc per país el català, l'espanyol, i podríem anar pujant de nivells, és la corrupció endèmica que es troba en les nostres administracions. Per tant, la transparència sembla que pot ser una de les mesures, no l'única, per intentar atacar aquesta lacra social que estem vivint. En segon lloc, transparència en quina línia? Per introduir un concepte que en el món anglosaxó està molt més introduït des de fa molts anys i que en el nostre context, diguem-ne, espanyol, està poc extès, que és la comptabilitat, és a dir, la rendició de comptes, és a dir, allò que estem fent, com ho estem fent, i donar-ne comptes al nostre client, al nostre usuari, al nostre ciutadà. Estem poc habituats a rendir comptes, estem molt habituats, diguem-ne, a vendre, no diria fum, però sí, grans bondats sobre grans coses a fer, però no avaluem allò que ens hem proposat fer, de com s'ha dut a terme, quin cost ha tingut i quin impacte realment ha tingut a nivell de l'organització i de la ciutadania, que és el més important. Un tercer aspecte fonamental, que és incrementar la qualitat democràtica. Malauradament, el nostre, diguem-ne, hàbit en implicar la ciutadania en la presa activa de decisions o en la col·laboració en la presa de decisions és poc extensa. Per tant, si la transparència pot ajudar a aconseguir una major implicació de la ciutadania en el benefici de la institució, benvinguda sigui. I finalment, reforçar l'eficiència de les institucions. És a dir, el fet de ser transparents també ens obliga a que ens mirem molt més al mirall i veiem si realment hem aconseguit la talla que volíem ara que estem en període d'estiu o realment hem d'aconseguir treballar millor per sortir millor en la fotografia. No per res, perquè estem gestionant recursos públics que són clarament limitats, evidentment, i per tant es tracta que ho fem cada vegada millor i de forma més eficient. Una altra pregunta que em sorgia en debatent sobre mi mateixa, sobre per què la transparència, és si la transparència activa, és a dir, entenent evidentment com el tema de la publicitat activa, els nostres portals de transparència que estan també molt de moda en aquests moments, és suficient per aconseguir aquestes finalitats. I la resposta que obtenia és que per mi rotundament no. És a dir, la transparència és un pas, però cal complementar-la si volem avançar amb interoperabilitat, és a dir, cada administració no pot actuar de forma autista respecte a les dades, els serveis, la prestació de serveis públics que s'ofereixen i, per tant, hem de ser capaços d'interactuar de forma agregada. Hem de treballar cada vegada més no només per donar moltíssima informació, sinó per donar-la en formats oberts i que siguin reutilitzables. En aquest sentit, hi ha una directiva comunitària que està a caure, diguem-ne, a sortir del forn a nivell de transposició a la legislació espanyola, que insisteix moltíssim en el tema de l'obligació d'oferir totes les dades d'informació pública a la ciutadania en formats oberts i reutilitzables, sense llicències propietàries i, per tant, de forma limitada. Inclús està plantejant aquest àmbit a nivell d'arxius, a nivell de dades històriques o de biblioteques, i passarà el famós debat entre la propietat intel·lectual i l'accés a la informació pública es considera semipública. És un debat interessant i que, en principi, des de la perspectiva, la mestra pública que hem de fomentar és per obrir el màxim possible en els formats, evidentment, estàndards i, a més, de forma il·limitada. És a dir, el ciutadà ha de poder accedir a la informació, a les empreses, als emprenedors i decidir com juguen amb aquesta informació, com juguen amb aquestes dades per crear valor sobre aquesta informació en brut. I, per suposat, el dret d'accés a la informació. Un dret d'accés no formulat des de la perspectiva de la legislació espanyola, que des del punt de vista és clarament limitativa d'un dret que seria discutible, però que es podria arribar a la conclusió que té un caràcter de dret fonamental. I, per tant, el dret d'accés a la informació ha de ser un dret que hem d'incorporar en el nostre, diguem-ne, ADN com a administració pública. Les nostres unitats organitzatives han d'estar clarament preorientades a facilitar, a permetre, a promoure aquest accés i no ens hem d'escudar en bagatges o en arguments de caire legal com la protecció de dades, la limitació, la justificació,
que el que farien seria coartar la voluntat del legislador, que en aquest cas és aplaudida. La transparència, per tant, és la nostra solució dels mals, és a dir, és la nostra aspirina que resoldrà tot el que ens està passant? Tampoc. És a dir, penso que no és la solució dels mals, és a dir, també coadjuvarà, però s'ha de combinar amb altres aspectes. En primer lloc, a mi em venia al cap la Klitgaard, que és un teòric, evidentment, pioner en l'àmbit de l'estudi sobre la corrupció, un consultor de les Nacions Unides en aquest sentit, i planteja una fórmula que per mi és molt, molt, molt gràfica. És a dir, una equació en la qual corrupció, que és igual a situacions de monopoli, més situacions en les quals hi hagi un alt nivell de discrecionalitat en la presa de decisions i baix nivell de rendició de comptes. Per tant, en aquesta equació, no cal ser matemàtic, jo soc de lletres, si incrementem la rendició de comptes i la rendició de comptes és la fase final de l'increment de la transparència, perquè la transparència en la presa de decisions i la rendició de comptes en com s'han executat les decisions, aconseguirem disminuir els altres dos vectors de l'equació de forma que l'equació final a nivell de corrupció tendirà a disminuir. Segon aspecte rellevant, que les dades que oferim siguin aquelles rellevants, aquelles importants. És a dir, no es tracta que inundem, jo dic aquí un tsunami d'informació, que inundem el ciutadà en mare magna de dades absolutament fútils, és a dir, absolutament superflues. Es tracta que donem allò que realment és rellevant. Tots coneixem, quan treballem en l'administració pública, quina informació és aquella que realment toca el moll de l'os, ens pot fer pujar els colors. I tots sabem què podem fer per marejar la perdiu, si em permeteu l'expressió, per donar un pilot d'informació, semblar que som molt transparents quan realment no en som. Per tant, no es tracta que fem un checklist de dir complir la llei, siguiente, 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 complet, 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 formalment. Es tracta que realment incorporem la metodologia, la voluntat, les ganes d'actuar amb transparència i de no pretendre que els estudiants són persones menors d'edat en les quals o creiem que els podem prendre el pèl i creiem que ens podran comprar tot el que els donem encara que els estiguem, diguem-ne, manipulant des d'un punt de vista, si em permeteu el verb dur, sinó que són persones preparades, formades, capacitades per entendre allò que se'ls ha de donar i que hem de provocar que siguin persones en aquest sentit. Un últim aspecte que lliga amb aquest, l'empoderament. És a dir, ens cal que una ciutadania siguin uns ciutadans potents, forts, valents, preparats per entendre les dades, per entendre la informació, preparats per ser crítics amb la nostra actuació. I això, el primer model essencial és l'educació. Polítiques actives d'educació basades en què les persones, des de la més tendra infància, estiguin preparats per ser crítics amb allò que se'ls presenta, per discutir la informació i per voler participar en allò de lo públic, que és la cosa de tots. I això suposa un nou model de governança, és a dir, una governança més relacional, més passada amb una interacció amb els individus. Entrant a transparència, només un aspecte molt ràpid. Quan jo plantejava de dir, molt bé, hem vist que la transparència és un element essencial, anem a veure com ho estem fent, perquè s'estan fent moltes coses. I volia, amb alguns exemples que ara mostraré, mostrar si és el mateix el que està fent alguns exemples privats o el que estem fent nosaltres a presentar la informació. Perquè si l'objectiu que volem aconseguir és que la ciutadania sigui crítica, estigui vinculada i participi, no serà el mateix presentar, per exemple, el deute viu. És a dir, la setmana passada es va presentar el deute viu de les administracions locals a tota Espanya. Com ho presentava 5 dies? Amb un article en el qual, a més, feia un rànquing amb més deutes, més endeutats, menys endeutats, deute per habitants, els municipis per menys deute en funció del tipus d'habitants i els més grans amb 0 de deute, o com ho presenta el Ministeri de les Administracions Públiques, que diguem-ne que els que ens agrada aquest tema podrem arribar-hi després de 14 clics, arribar a trobar el document que parla de deute viu dels ajuntaments, obrir l'Excel que té 8.000 i escaig camps i tenir les ganes i la paciència d'anar a buscar exactament com està el meu ajuntament en matèria de deute, o bé, això, és a dir, una iniciativa, evidentment, del sector privat, que és la Fundació Cibio, suposo que tots molts de vosaltres la coneixeu, amb un estudi demostrant que és on van els meus impostos i que em permet avaluar de dir què s'està gastant en una política concreta, en ocupació, en serveis socials, o bé anant-se'n,
en aquest cas he ficat un exemple de l'Ajuntament de Madrid, a trobar les dades de com van els impostos amb 5 tomos, ja veieu de quants megas cadascun d'ells, que hauré d'anar obrint i veure l'estructura pressupostària i entendre, evidentment, els capítols d'estructura pressupostària, identificar com es destinen les polítiques públiques en l'àmbit doncs, de serveis socials, d'educació o de salut. És el mateix això. Fix My Street és una web també de sector, diguem-ne, no governamental del Regne Unit, en la qual jo puc ficar el meu codi postal de dir tinc un esvorany a la vorera davant de casa o la farola està trencada o no sé què em passa, i que només l'any passat, evidentment, ha aconseguit resoldre 670.338 situacions de problemes, o bé trobar com crec jo li explico al meu ajuntament que tinc una història d'un esvorany davant de casa meva, en el qual hauré de primer intentar adivinar com han classificat temàticament aquest meu ajuntament els àmbits per trobar la instància que és la que correspon a presentar una queixa perquè tinc la vorera davant de casa en mal estat. És el mateix això, aquest és un ajuntament de Califòrnia, és San Ibal, en la qual qualsevol reunió que fa el consistori està publicant en temps real, em permet controlar en temps real les trobades que es fan, es veure els vídeos en línia, trobar-me totes les passades, va? I aquí, a més, puc descarregar-me tot el vídeo i veure realment què es va tractar en la reunió de la Comissió de Serveis Socials o en la Comissió de la Junta Local de Seguretat, o, i en aquest cas, evidentment, ja em fico jo com a exemple, de dir, escolti, vagi a buscar el ple i allà hi trobarà l'acte, que sí que aquí tindrà un PDF, evidentment, amb COVID i de més, i llavors tindrà un àudio del ple que pot durar 4 hores i vostè doncs vagi a trobar l'assumpte que li interessa en aquest àudio del ple de 4 hores, que si algú té resistència física per suportar-lo, deu ser una nit d'estiu com la d'ahir, davant d'un insomni generalitzat. El futur cap on tenim? Captarem sentiments de ciutadania, com planteja Zuckerberg la setmana passada? És a dir, intuirem allò que els ciutadans vol dir però que no ens diu i per tant serem capaços de practicar una mena de telepatia d'interès general o d'interès públic? La meva visió per la missió pública de futur quina és? Per tant, no és clarament si fem les coses com les hem fet sempre i simplement ens limitem a publicar-les en un canal de Facebook i a tuitejar-les, no és fer les coses diferent, és donar-li una aparença de modernitat amb una història absolutament anquilosada en el passat. Segon aspecte essencial, creure que la ciutadania no està preparada per entendre la informació és pretendre que no entenc què significa la democràcia. És a dir, els ciutadans són persones adultes i ens molesta molt que ens prenguin per analfabets o per bebès. Per tant, estem preparats per entendre-ho i si no, faci-ho vostè d'una manera entenedora perquè jo ho pugui comprendre sense que calgui que sigui economista. Quina és la visió de la missió del futur? Rendició de comptes universal i global per tots els serveis públics. A més, generalitzada. Totes les administracions públiques oferint serveis de rendició de comptes, sobretot si funcionen de serveis, amb indicadors econòmics d'impacte, entenedors i clars. Segon aspecte essencial, control de l'agenda pública. És a dir, jo vull saber què fa el meu representant electe, amb qui es troba i què decideix. En aquest sentit, les agendes públiques i la publicació dels grups de pressió és un element essencial per saber qui està manipulant la meva decisió pública, perquè m'afecten a mi. I vull saber si l'està prenent el meu representant democràtic o l'està prenent un lobby del sector de les telecomunicacions, per exemple. Que hi hagi una autèntica separació de poders, no la formal que hi ha en aquests moments, sinó una de material, i realment hi hagi controls efectius per part d'òrgans independents que actuïn i deixin de fer meres informes de recomanacions que només es presenten davant del Parlament i que ningú li fa el més mínim cas. Quin és el meu model de futur? Aquest, és a dir, el govern britànic publica periòdicament totes les polítiques en matèria de govern local que s'han dut a terme en tots els municipis del Regne Unit. I no només en l'àmbit de transparència, sinó en la rendició de comptes, en com han funcionat aquests serveis públics. Per tant, la visió de futur és una gestió intel·ligent de la ciutat per a ciutadans intel·ligents. I en aquest cas, jo plantejava aquí diferents exemples, tal com va demanar en Miquel que plantegés, és a dir, la ciutadania es connectarà amb nosaltres a través del seu smartphone i a través de la seva tele. L'ordinador no existirà, ningú es connectarà amb un PC, amb tràmits en línia, no sé quina història. La identificació en formes o amb dades biomètriques o amb identificació tipus clave o tipus el Mobile ID. L'Ajuntament coneix el ciutadà, no pot ser per telepatia, però sí que creua dades i, per exemple,
le envía información sobre que es produeix una tertúlia literària si sabe que aquest ciutadà té el carnet de la biblioteca, porque dedueix que le puede interesar aquest de vessant. Le alerta sobre això, inclemències meteorológicas. Le envía talls dels carrers principals si sabe que aquest ciutadà té un vehicle motor, porque puede pensar que condueix y, per tant, le puede interesar. Le envía, evidentment, per defecte el carnet de la biblioteca a tots els ciutadans que empadronin nens o que estiguin a edat escolar o que es trobin nens a edat escolar, perquè dedueixo que aquesta és informació que li pot ser rellevant o, un carnet d'un servei que li pot ser interessant. L'Ajuntament obre totes les seves dades en formats oberts, reutilitzables i anonimitzats, per tal que qualsevol vulgui crear aplicacions que millorin la qualitat de vida dels ciutadans. I res d'això seria possible sense que hem dit que el centre d'atenció és la ciutadania. I, per tant, experiències en aquest sentit, com també la de l'Open Society Foundation, que busca empoderar la ciutadania europea perquè la seva, millori la seva implicació de les organitzacions i, per tant, millori el nivell de cultura democràtica és fonamental. Moltes gràcies. Moltes gràcies, Carme, per aquesta excel·lent presentació. A continuació li donem la paraula a en Carles Banús, que és alcalde de Tavèrnoles. Ell és també enginyer de telecomunicacions i és un d'aquests ajuntaments que podríem anomenar en la categoria de petits, però molt actius en tots aquests àmbits que estem comentant. Concretament, en Carles li he demanat que ens expliqués què necessiten els ens petits, entre cometes, que tenen pocs recursos per assolir tots aquests objectius d'eficiència, de govern obert i de transparència que estem tots comentant. No? I també li he demanat que fes alguna menció sobre quins creu que són els canals de relació d'un ciutadà amb la seva administració en el futur. I demano precisament un ajuntament petit on és molt fàcil parlar amb l'alcalde, i se'l troba pel carrer segur molt habitualment, però on també, doncs, el ciutadà està demanant no només el canal presencial per relacionar-se amb l'administració. Endavant, Carles. Gràcies, Miquel, gràcies al Consorci OC per confiar en un ajuntament petit, com deia ell, per exposar la visió que podem tenir des d'aquests municipis més petits del que ha de ser l'administració electrònica, tot i que en temes de futur sempre és complicat parlar, per tant, 5-10 anys és difícil, més que res si veiem d'on venim. Deixeu-me començar explicant-vos una mica, perquè potser Manlleu és conegut, però Tavèrnoles som petits, estem ficats a explicar una mica què és el meu municipi. Estem a la plana de Vic, a mig camí entre la plana de Vic i les Guilleries, som a uns 7 quilòmetres de Vic, 7 o 10 de Manlleu aproximadament, tant estem al rovell de l'ou de la comarca. Som uns 320 habitants i tenim 19 quilòmetres quadrats de superfície, la gran majoria distribuïda doncs, en zona rural, muntanyosa i com deia abans, al mig camí de les Guilleries. Tot i estar a 7 quilòmetres de Vic o aquests 10 de Manlleu, no tenim ADSL a l'Ajuntament, any 2015. Bé, va arribar una vegada a DSL, un mega de baixada, 100 cas de pujada, la qual cosa és totalment inoperatiu per fer qualsevol tema d'administració electrònica. Per tant, el que deia el Víctor, que hi ha una fractura social i una fractura comunicativa, hi ha una fractura d'infraestructura, és molt important. Tot el que puguem parlar aquí, sí, ja no només l'Ajuntament, sinó l'Ajuntament estem relativament a la vora de lo que és la C25, l'eix transversal, però més enllà hi ha cases a la muntanya. Si allà no els hi arriba... Poca comunicació electrònica faran amb l'Ajuntament aquesta gent. Em va passar en el seu moment quan penjava el POUM a la pàgina web d'informació pública, no ho vaig poder fer des de Tavèrnoles, lògicament, vaig aprofitar un cap de setmana que estava aquí a Barcelona a casa dels sogres per penjar el POUM, però mentre el penjava dius, bueno, el penjo però algú del poble el podrà mirar, es podrà baixar aquests PDFs de 3 o 4 megas, que ara aquí estic perdent el temps penjant-lo, bé, sí, se'l van anar baixant perquè la gent s'espavila, hem fet doncs, a nivell municipal infraestructures de xarxes wifi per poder donar servei a la gent, malgrat el que digui la llei de telecomunicacions, entenem que l'interès general hi és i per tant la fem. La visió de futur, on anirem a parar? Deixeu-me partir d'on venim, no? El que dèiem, s'ha parlat abans també de la llei 11/2007, però em vaig una mica més endarrere, he trobat una definició l'any 2003 que va fer la Comissió Europea sobre l'administració electrònica i ens deia que és l'ús de les TIC en les administracions públiques combinats amb canvis organitzatius i amb noves aptituds. S'entén que del personal o dels funcionaris que estan gestionant l'Ajuntament amb l'objectiu de millorar els serveis públics i els processos democràtics i reforçar així doncs, el suport de polítiques públiques. Jo em quedo amb aquestes dos paràmetres que hi ha, els canvis organitzatius i les noves aptituds. En lloc parlava de xarxes d'infraestructures, però en fi, se li suposem immersa en algun lloc d'aquests.
I en la llei, que hem parlat ja molt sovint, l'11/2007, d'accés electrònic dels ciutadans, que el resum més maco que he trobat seria que qualsevol persona pot fer tràmits i gestions des de qualsevol lloc i en qualsevol moment. Bé, som on som i sabem que no és veritat així, ja sigui per mancança dels serveis que oferim les administracions públiques, ja sigui per mancança de la voluntat de les persones, que lògicament també hi és, o mancança de les infraestructures. On som ara? He repassat un informe de l'Administració Oberta de Catalunya sobre l'administració electrònica, que és del maig del 2015. Aquest informe, a base de consultes i d'enquestes als diferents ajuntaments, hi ha dades molt rellevants, que ens diu que no estem gaire ben situats. Us faré quatre números, però són fàcils de memoritzar. Només la meitat dels ajuntaments tenen seu electrònica. Per tant, com puc jo, com a ciutadà, dirigir-me amb total garantia a un ajuntament en temes d'administració electrònica? I d'aquests ajuntaments, només el 20% tenen un catàleg de serveis. Per tant, jo com els puc sol·licitar una cosa si no sé si la tenen o no? Malgrat la feinada que es va fer des de l'OC en el seu moment per generalitzar l'ETRAM i totes les queixes i cites amb càrrecs electes, només, dic només, però és bo, 9 de cada 10 d'aquests ajuntaments ho tenen, pot fer tràmits en línia. Notificacions electròniques. Només el 21% dels ajuntaments tenen notificacions electròniques. Per tant, jo puc entrar a un ETRAM, però la resposta me l'enviaran per carta, per correu certificat. Per tant, trenquem ja totalment qualsevol tema d'electrònica en el mateix moment d'entrada a l'ajuntament. El 66%, 2 de cada 3, admeten factures electròniques. Des del gener del 2015 teníem l'obligatorietat que tothom, qualsevol petit paleta, havia d'entrar-te a la reparació amb una factura electrònica. No anem bé. I finalment, només el 28%, 3 de cada 10, tenen aprovada una ordenança reguladora de l'administració electrònica. Bé, són números. Jo, com que soc de ciències, m'agrada a vegades referir-me a les coses amb números, però això et demostra que no estem gens bé, com s'ha dit ja aquí també anteriorment, que no estem evolucionant. Bé, en quant a visió de futur i el que se'm demanava a mi, què esperem o què necessitem els ens amb menys recursos? Som petits, però jo crec que el problema no és que siguem petits, sinó que tenim pocs recursos moltes vegades, de les administracions més supramunicipals, ja puguin ser Generalitat, Consorcis, Diputació de Barcelona i fins i tot els Consells Comarcals, que jo crec que també poden jugar un paper molt important en el territori, bàsicament per proximitat i per aglutinar serveis. Pensant-hi una mica, em venen al cap tres potes principals de què podem demanar, que són eines, suport tècnic i formació i finalment infraestructures. Pel que fa a eines seria la part aquesta més de software. Necessitem, per dirigir-nos electrònicament al ciutadà, necessitem pàgines web potents, agradables, maques, que no necessitis 50 clics per arribar a no sé quina informació. Per tant, necessitem tota aquesta potencialitat que ens l'han de facilitar. A nivell de Diputació de Barcelona, els que som de la província de Barcelona, ja ho estem rebent per part de Diputació, que ens fan pàgines web, però a vegades et trobes que t'entreguen la pàgina web i diuen, bueno, a partir d'aquí espavila't. O tens una persona en un ajuntament petit que hi entén, o es queda aquesta pàgina web sempre més morta allà amb aquesta presentació inicial tan maca que t'han fet fa 3 o 4 anys. Podríem també, com a eines, servidors al núvol. Difícilment podem acabar tenint un servidor potent al nostre ajuntament, per tant hem de jugar amb aquests servidors al núvol, amb l'inconvenient que si no tenim xarxa de banda ampla bona no ens serveix de res, això m'hi referiré després, i també d'altres eines com podrien ser gestors documentals o d'expedients. Això trobaríem segurament al camí de l'administració electrònica grans errades de gestors d'expedients que s'han intentat posar forçadament i que no han tingut resultat perquè aquí ha faltat sempre un canvi organitzatiu previ. Nosaltres en aquest moment, com a Tavernes, sí que estem immersos en una prova pilot amb Audifilm per intentar implantar un gestor d'expedients a veure si funciona bé donada les característiques petites del municipi, que estem parlant que tenim un administratiu, un secretari i un tècnic que ve unes hores a la setmana, doncs si en aquest sentit pot acabar funcionant bé, pot ser una bona solució per municipis petits. En quant a suports tècnics i formació, lògicament el suport tecnològic i jurídic que ens han de donar, no tenim ni secretaris al full time ni tenim tècnics en temes més jurídics, per tant des de les administracions ens han de provocar aquestes noves aptituds que deien la definició de l'administració electrònica, ens les han de provocar i ens les han de mimar una mica i anar-les conduint cap on toca. I també suport en processos organitzatius. Els gestors d'expedients no han acabat funcionant perquè faltava primer fer una endreça segurament a tot el procés que teníem els propis ajuntaments a l'hora de passar papers d'una taula a l'altra. Aquí també m'agradaria referir-me a aquests canvis organitzatius a la prova E7 que s'ha fet des del Consorci d'Administració Oberta, perquè sí que és cert que
t'endreça una mica les diferents carpetes que pots tenir en l'ordinador, t'endreça el procediment i et posa, si més no, la pista de sortida per poder experimentar amb els gestors d'expedients a veure si t'acaben funcionant. Finalment, infraestructures. Segurament, a part de servidors al núvol, podríem tenir servidors remots allotjats en alguna administració d'aquestes més supramunicipals i aprofitant bandes de comunicació, bandes amples de comunicació, intranets entre aquests diferents ajuntaments i les administracions locals. Però, com deia abans, sense una xarxa de banda ampla no podem arribar enlloc. Per tant, a mi a vegades em fa por pensar com poden estar d'altres llocs més de muntanya o més allunyats de capitals, com pot ser la banda dels Pirineus o això, amb els temes de banda ampla, quan veus que a la comarca d'Osona hi ha encara tantes deficiències. Sí que és cert que voldria fer esment un projecte que liderat precisament per Manlleu, és el Pla Estratègic d'Infraestructures de Telecomunicacions. Sí que uns 17 municipis ens hem posat d'acord per intentar promoure una intranet de banda ampla potent per, si més no, explorar totes aquestes altres coses que dèiem abans, no? Com podrien ser servidors remots, com podríem ser aquesta interoperabilitat que se'ns ha de pressuposar entre les administracions i, a la llarga, també que aquesta banda ampla pugui donar servei al ciutadà, que ha de ser el gran beneficiat. Si encara que les administracions estiguem interconnectades, si el ciutadà que passa per allà al mig no s'hi pot enxufar, difícilment arribarem a millores en quant a administració electrònica. Pel que fa als canals de relació entre el ciutadà i l'administració, aquestes visions de futur, com deia abans, em costen una mica, perquè a vegades et surt alguna cosa i t'ho canvia del tot. En qualsevol cas, la relació, sempre parlem molt de relació telemàtica, de relació més electrònica, a través de xarxes socials, però jo crec que no ens hem d'oblidar que necessitarem sempre una relació física. L'altre dia llegia que els que havíem nascut abans del 1980 no som nadius digitals, ni ho serem mai. Per tant, el contacte, el poder donar la mà a una persona, el poder parlar davant d'una taula, això ho necessitarem sempre. Per tant, aquesta relació hi ha de ser. Telemàticament, lògicament també, no només a través de xarxes socials, que s'ha de poder donar solucions. Jo crec que passarà molt per obrir canals, o ja s'han obert canals de Twitter, i fer molta escolta activa del que puguin dir el ciutadà, i alhora ells col·laboren amb temes de si troben voreres espatllades o d'altres coses que t'ajuden a millorar el dia a dia. I també, com no, de dispositius mòbils, en temes de geolocalització, o fins i tot l'altre dia em vaig trobar, jo estava de vacances, i em trobo via WhatsApps que em demanen poder utilitzar una sala de l'Ajuntament per fer una classe de Zumba que no havíem pogut fer la setmana anterior. Clar, a vegades és una cosa tan senzilla com, bueno, pensem un aplicatiu mòbil que et permeti tenir ben registrat això i que l'usuari pugui veure ell si està ocupada la sala o no. Fets així tan quotidians han d'acabar portant aquestes millores més telemàtiques en quant a el que és la relació física. L'Ajuntament haurà de tenir, això sí, jo crec, una sala física on un administratiu o un tècnic pugui ensenyar aquell ciutadà que s'adreci allà a fer-li servir aquestes eines, a fer-li servir un e-tram, com rebre un enòtum o com enviar una factura a aquest paleta que t'arregla la vorera, que no sap massa com fer factures electròniques, doncs poder-li ensenyar. Si ho fas, és l'única manera que tenim d'implicar també la ciutadania, que potser no està tan ben preparada, o aquests sectors de ciutadania que no estan tan al dia d'això. Tot passa, jo crec, que és per una revolució cultural, una revolució cultural tant de la ciutadania com de l'administració, que es basi en donar realment servei als ciutadans. És a dir, parlava abans la Carme també d'aquesta interoperabilitat entre administracions. No pot ser que un ciutadà faci de missatger anant a buscar un certificat a una sigui administració per portar-lo a una altra, conforme no té deutes pendents a Hisenda i entri a l'Ajuntament. Això són hores del ciutadà que no té per què fer-ho, per tant hem de ser les pròpies administracions qui siguem. I aquesta serà quan realment veurem que l'administració electrònica serveix per alguna cosa més que per dir que som molt xulos i que ho fem tot molt bé a través d'internet. Passarà també per una rangeria de processos, és a dir, hem de passar d'un ordre jeràrquic, no és el cas de l'Ajuntament de Tavernes, que jeràrquicament són pocs, però sí que quan veus administracions més grans te n'adones que fins que no ho ha validat no sé qui, no sé quantos, acaben passant 10 dies des que s'ha donat una llicència d'obres fins que algú ha donat l'ordre de sortir de l'Ajuntament, per tant passa per fer eficients tot el procés administratiu, i en certa manera passaria per passar, l'exemple més clar és passar del correu certificat a l'enòtum. Això és bàsic per complementar o per veure clarament de què s'ha produït aquesta revolució cultural. Estarem en el bon camí, això, quan no demanem una fotocòpia del DNI a una persona que es vingui a fer un tràmit o un escaneig del DNI, no té sentit, perquè necessita un escaneig del DNI amb el seu número, teòricament n'haig de tenir prou, o no li demanem un certificat d'empadronament quan li dono jo mateix com a ajuntament. I quan, per exemple, no veiem a una pàgina web tràmits online, entris allà i trobis un PDF que t'has de descarregar, t'has d'imprimir com una instància genèrica. Això és un cas paradigmàtic que a vegades t'has trobat amb ajuntaments
que l'únic tràmit online que tenen és això, un PDF penjat allà que te l'has de descarregar. Jo acabo ja només desitjant doncs, això, que l'administració electrònica sobretot hagi de suposar una innovació administrativa i que realment doncs, això sigui en benefici del ciutadà, que és el destinatari final de qualsevol activitat que fem des dels ajuntaments. Moltes gràcies. Moltes gràcies, Carles. Només un petit comentari, que es demanem aquesta visió de futur, no fer prediccions, perquè com deia el Mark Twain, diu, és molt difícil fer prediccions, sobretot sobre el futur. No? No es demanem prediccions, però sí una certa visió de cap a on hem d'anar. A continuació, doncs, li passo la paraula a en Jordi Pericàs, que és un gran conegut de tots vosaltres, ha estat en moltíssimes ponències, és director dels Serveis de Tecnologies i Sistemes Corporatius de la Diputació de Barcelona, i li hem demanat doncs, quin és el rol i l'estratègia dels organismes supramunicipals en la prestació dels serveis als ens locals, especialment als menys recursos, per aconseguir tots aquests objectius que anem repartint. És a dir, en certa forma, és una mica el contrapunt al de l'alcalde de Tavernes. Gràcies, Jordi. Endavant. Hola, bon dia. Moltes gràcies. Hi ha un risc de repetir coses, per tant, demano disculpes si en algun moment parlo de coses que ja he parlat en un altre moment. De fet, tampoc és tan estrany, no? Hi ha coses que són molt elementals, que s'expliquen ràpidament i que les persones tenim tendència a abarrocar, no? A disfressar, a complicar, però finalment el substrat és ben senzill. Bé, a força de posar barroquisme, a vegades perdem de vista de quina és l'essència. I en aquest cas, parlar d'administració digital doncs, no deixa de ser anar posant un cert barroquisme a coses que, des del meu entendre, tenen una lectura bàsica, no? I que tenen a veure amb el funcionament pura i simple del que és l'administració, no? L'administració pública, els governs públics. Perquè abans de parlar efectivament del que m'ha demanat el Miquel de com des d'una institució supramunicipal veiem el moment actual de la nostra actuació i el tipus de serveis que nosaltres podem donar, com que la jornada es parla de l'administració electrònica, doncs aquesta prèvia és inevitable, no?, sobrepensar de què realment estem parlant quan estem parlant d'administració electrònica, que vagi d'entrada que prefereixo la denominació d'administració digital que no pas aquesta d'electrònica. Jo penso que la història de la humanitat és un procés continu de millora o en tot cas és un procés continu de canvi. El major coneixement que tots anem acumulant al llarg de la història ens permet redissenyar tantes i tantes coses, des d'aquelles coses que tenen a veure amb la nostra esfera personal com aquelles que tenen a veure amb la nostra esfera pública. I per tant, aquest procés evolutiu al llarg de la història doncs, ha anat tenint diverses etapes, diversos moments, en els quals s'ha anat donant a l'enfoc que la història permetia. I quan dic l'enfoc que la història permetia, en aquell moment, doncs vull dir l'enfoc que fins i tot la tecnologia que disposava una determinada generació, la tecnologia que disposava li permetia un determinat enfoc de les coses que feia cada dia, no? Sense anar més lluny, si vostès agafen l'estudi que fa Pau Vila, que a més és molt recomanable en una edició de la Diputació de Barcelona de fa ja bastants anys, on s'explica la divisió territorial, hi ha uns mapes molt bonics fets a mà, no?, per Pau Vila, i en el qual es dibuixa amb línies blaves, amb línies vermelles, jo crec que feia servir d'aquells llapis antics que la meitat era de color blau i l'altra meitat de color vermell per anar dibuixant, però on realment dissenyava les comarques
en base, això és una cosa prou coneguda, en base a la centralitat que oferia una determinada municipalitat respecte al seu entorn, que permetés que els dies que hi hagués mercat, des de qualsevol punt d'aquell entorn de la capital de la comarca, es pogués anar i tornar en un sol dia. Però, esclar, això era la tecnologia dels anys 30, no? Que probablement doncs, alguns ja tenien cotxe, però d'altres anaven amb carro. I això explica doncs, el perquè, fins i tot amb les comunicacions que hi havia. No? Lògicament, avui en dia, el substrat de les comarques és un altre, probablement estem buscant a les comarques una altra cosa, perquè allò que necessitàvem fa 80 anys o 90 anys, la tecnologia avui ens permet fer-ho d'una altra manera. Doncs és molt probable que una persona que està a Berga i es troba malament pot anar a l'Hospital de Berga, per descomptat, però també pot baixar a Manresa o, si la cosa se li complica, pot acabar venint a la residència del Vall d'Hebron, on si hi diuen dels millors hospitals, no?, que tenim al país. Per tant, al llarg de la història, no?, i en funció de la tecnologia que hem anat tenint, doncs realment hem anat canviant la manera com hem enfocat la nostra quotidianitat. No? I en particular també l'administració pública. Jo crec que l'administració pública en els anys en el que es va fer la divisió territorial doncs, es plantejava d'una certa manera perquè es disposava dels mitjans i la tecnologia per fer-ho d'aquella manera. Avui disposem d'uns mitjans i d'una tecnologia diferents i ens plantegem l'administració d'una manera diferent. Però és aquesta realment una administració que podem qualificar de radicalment diferent de la que teníem fa 100 anys? La meva opinió és que no. La meva opinió és que l'administració és la mateixa i en tot cas el que canvien és els mitjans, és la tecnologia, és les formes amb què aquesta administració presta els seus serveis. De ben segur que aquesta tecnologia, aquests mitjans, ens permetrà nous serveis, noves formes de relació, però l'essència final segueix sent la mateixa, és a dir, prestar serveis de qualitat a les persones administrades per una administració determinada, és a dir, atendre les seves necessitats. Per tant, jo crec que l'administració digital és el procés en el qual ens trobem avui en dia, que és el procés de digitalització de les nostres societats. No és un fenomen propi de l'administració. Si vostès segueixen, per exemple, altres organitzacions similars, ho dic per la característica o la matèria primera que fem servir, com per exemple pot ser les entitats financeres que fan servir informació fonamentalment, doncs les entitats financeres ja fa anys que en aquest procés han introduït la digitalització com una forma habitual de treball, però fins i tot recentment, i recordo dues notícies d'aquest any, del Banc Santander i del Banc Bilbao Vizcaya, que fins i tot han canviat la cúpula màxima d'aquestes entitats financeres perquè han posat al capdavant persones que eren capaces d'entendre de què estaven parlant quan estaven parlant de digitalització de la societat i, per tant, en particular, de digitalització del mercat bancari. És a dir, dues entitats que han modificat no el cap de tecnologia, no el cap d'organització, no, han modificat el conseller delegat, és a dir, han canviat el conseller delegat i han posat al capdavant de tot el banc persones que fossin capaces de sintonitzar amb aquests canvis. Clar, les nostres administracions, per sort o per desgràcia, tenim uns ritmes diferents. Les administracions estan governades per persones elegides que són reflex del conjunt de la societat i el conjunt de la societat hi ha de tot. Per tant, tampoc tenim per què demanar a l'administració pública la contundència i la rapidesa amb què reacciona a vegades l'empresa privada. És a dir, ells tenen els seus ritmes, el sector públic tenim els nostres ritmes. Però possiblement perquè som la mitjana
del conjunt de la societat, que hem de ser conscients de les majors limitacions amb les quals treballem i conscients de per què determinats processos ens costa molt més a nosaltres tirar-los endavant que determinades organitzacions que tenen una estructura molt més jerarquitzada i un funcionament diferent dels objectius i de les fites que té l'administració. Bé, fet aquesta caracterització del que jo entenc que és l'administració digital, parlar en aquest procés de digitalització de la societat i de les administracions, el rol que juguem les dites administracions de caràcter supramunicipal i en particular les diputacions. Aquí sí que deliberadament una repetició, perquè això ja ho vaig esmentar fa poc en una xerrada a Madrid. Vaig trobar per casualitat, realment per casualitat, una anècdota que explica el cantant Sabina. El cantant Sabina explica que quan el seu pare s'estava morint li va fer una confessió i li va dir, diu, fill meu, li va dir dues coses. Una, me l'estalviaré, i qui vulgui que la busqui, però l'altra li va dir, diu, i a més, és a dir, la primera ja l'havia dit, diu, i a més, voldria saber per a què serveixen les diputacions. És a dir, em moriré sense saber per a què serveixen les diputacions. És una anècdota divertida, no és la primera vegada que ho sento. Hi ha molta gent, fins i tot en aquest país, que amb un absolut desconeixement de la realitat, del marc legal i de les competències i de les funcions, es permet el luxe de fer aparèixer les diputacions i fer-les desaparèixer com per art de màgia, no? Com qui fa aparèixer o desaparèixer un conill. No? Bé, conèixer a fons el que fan totes les administracions, doncs jo crec que no està a l'abast de tots els ciutadans i probablement aquells que saben el que fem les diputacions, doncs efectivament és un nucli reduït de la població perquè normalment les diputacions no ens adrecem al conjunt de la ciutadania, és a dir, al conjunt de la població, sinó a una franja molt específica que són les persones que estan al capdavant d'altres institucions, en aquest cas dels ajuntaments. No? Les diputacions tenen la seva raó única i exclusiva de ser, una altra cosa és que hi hagi diputacions que en algun moment es dediquin a fer altres coses, però l'única funció que té sentit en una societat moderna com la nostra que facin les diputacions és donar suport als ajuntaments del seu àmbit territorial per garantir efectivament que tots els ajuntaments que estan en aquell àmbit puguin apropar-se raonablement a un mateix nivell de prestació de serveis. És a dir, si visquéssim en un país amb uns municipis molt heterogenis, amb igualtat de recursos i competències, com d'altra banda alguns altres països han fet, com és la Gran Bretanya o Dinamarca, no? Que es van polir d'un plomasso tots els ajuntaments i en van deixar uns quants. Com que la nostra realitat no és aquesta, ni s'espera cap canvi en aquest sentit, tenim una disparitat de grandària, de competències, de recursos, que fa que hi hagi ajuntaments que tinguin unes necessitats, que d'altres en tinguin unes altres necessitats, que uns tinguin unes capacitats, d'altres uns altres. Bé, hi ha d'haver alguna administració que efectivament garanteixi que els serveis es presten el millor possible amb independència de la grandària, de la capacitat, etc. I és bo que aquestes institucions que garanteixin això estiguin governades per electes locals. Ho dic perquè a vegades també hi ha la temptació de, en aquests mags, no?, que fan desaparèixer i aparèixer les diputacions, no?, de traspassar la competència de les diputacions a d'altres administracions. Res a dir, des del meu modest punt de vista, mentre aquestes altres administracions siguin fruit de les eleccions municipals. És a dir, que aquells que governen les administracions supramunicipals tinguin caràcter d'electes locals.
¿Por qué? Por una cuestión elemental de sensibilidad política. Es decir, si el que presideix una entidad supramunicipal de suport als municipis prové d'un municipi, és a dir, és un electe local, és a dir, és un alcalde, és un regidor, tindrà la imprescindible sensibilitat política per dur a terme aquesta tasca. Si no és així, per molt bo que sigui, per molt bona que sigui, difícilment podrà sintonitzar amb quines són realment les necessitats d'aquests municipis. Bé, en l'àmbit de l'administració digital, des de les diputacions, i en particular des de la meva, la Diputació de Barcelona, històricament s'ha vingut desenvolupant un model en el qual, d'una banda, s'ha donat un suport que en diem funcional i d'altra un suport que en podríem dir tecnològic, un suport d'infraestructura. El suport funcional és aquell que permet traspassar coneixement o donar suport en coneixement sobre àmbits específics de la gestió i en aquest sentit doncs, es dona suport als diferents ajuntaments tant en l'àmbit administratiu com en l'àmbit comptable, com en l'àmbit dels serveis socials, etcètera, etcètera. És a dir, és un servei de contingut. En paral·lel, com deia, estem en un procés de digitalització i per tant les eines són diferents, doncs es posen a l'abast les eines que hi ha actualment es disposen. No? I quines són eines? Doncs quines són aquestes eines? Doncs eines de caràcter tecnològic. La forma d'actuar de la pròpia Diputació de Barcelona és en referència a uns instruments que jo assenyalaria de dos tipus principals, uns que són anomenats les anomenades meses de concertació i les altres que s'anomena el catàleg d'activitats. Les meses de concertació són unes meses que es realitzen al principi del mandat i que permeten que els ajuntaments formulin quines són les seves demandes d'inversió durant els propers quatre anys, no? durant aquell mandat. És en aquestes meses on probablement s'han d'abordar aspectes d'infraestructures tecnològiques, també que són les infraestructures que suporten el procés de digitalització que dèiem abans. No? Fins ara aquestes meses eren meses molt associades a àmbits com de l'urbanisme, com del jardinament, com el del sanejament, etc. etc. Bé, és important assenyalar que convé que també hi hagi inversions en l'àmbit TIC que consolidin una infraestructura imprescindible. Com deia l'alcalde de Tavèrnoles, una infraestructura per a què? Doncs una infraestructura per a poder desenvolupar millor l'activitat de l'Ajuntament. I aquesta activitat com es dona, com es porta a terme? Doncs a través, o com es dona suport a aquesta activitat de l'Ajuntament? Doncs a través del que s'anomena el catàleg d'activitats. El catàleg d'activitats és una convocatòria que es fa cada any per part de la Diputació. En aquesta convocatòria s'estableixen tres tipus d'ajuts, uns d'índole tècnica, uns altres d'índole econòmica i uns altres d'índole material. Cada un d'aquests apartats, en fi, això ara no cal entrar en detalls en què consisteixen, però cada un d'aquests apartats ofereixen als diferents ajuntaments opcions de rebre suport tècnic o suport econòmic o suport material en l'àmbit també de les TIC. I per tant jo encoratjo aquí a visualitzar aquest catàleg, almenys durant aquest any encara hi ha algunes de les línies obertes que siguin sol·licitades, però de cara al futur, de cara a les properes convocatòries, doncs seguir efectivament aquests catàlegs per veure les oportunitats. I acabo, perquè tot plegat cap a on ha de convergir en el sentit de la pregunta que ens formulava el moderador, doncs perquè a banda d'aquestes meses de concertació, d'aquests ajuts a la inversió, a banda d'aquests catàlegs d'activitats i d'aquests ajuts tècnics i materials i econòmics que es donen, des de la Diputació entenem que en l'àmbit de l'administració digital i sobretot degut a l'impacte tan significatiu que tenen les tecnologies digitals en el funcionament regular dels ajuntaments, doncs no és suficient
marcar aquestes línies de treball, que a vegades són línies de treball de caràcter puntual, de caràcter singular, és a dir, en un moment es dona aquest ajut i ja està, sinó que cada cop més avançarem en el procés del que nosaltres anomenem el suport continuïtat, és a dir, el servei, el suport en continuïtat, és a dir, els serveis en continuïtat. De fet, per acabar, ja ara hi ha un grapat de serveis que es donen en continuïtat, com poden ser els serveis de comptabilitat, de gestió de padró d'habitants, de gestió dels serveis socials, que són serveis que es donen de forma centralitzada en el conjunt dels ajuntaments, però creiem que realment en els propers anys cada cop més la demanda anirà orientada a millorar i a potenciar aquests serveis en continuïtat, perquè ja no es tracta solament de donar un ajut puntual, una ajuda en un moment del temps, sinó de garantir un funcionament regular de l'administració i com, utilitzant les eines que hi hagi en aquell moment. Avui en dia són les eines de caràcter TIC, les eines digitals, doncs en el futur les eines que vagin apareixent. Gràcies. Moltíssimes gràcies, Jordi, per la presentació. El següent ponent és en Joan Xirau, que és cap de l'Oficina de Processos i Administració Electrònica del Departament de Governació i Relacions Institucionals de la Generalitat de Catalunya. I en Joan no li he demanat que ens fes una reflexió una mica més global en temes de governança, en temes de reforma de l'administració, en temes de l'obligació de la tramitació electrònica i també en alguns temes de ciberseguretat en visió país. Joan, endavant. Molt bé, moltes gràcies. Demano que m'avisis, com anem molt apretats de temps, sí. I això és una de les coses que fem realment malament en aquest país, convocar una hora i no acabar l'hora que és. Quan portem això bé, segurament moltes altres coses les portarem bé. Per tant, avisa'm 3 minuts abans perquè pugui complir el temps. Bé, la meva intervenció estava molt centrada en una reflexió, i em permetreu, sobre la nostra agenda. Aviam, nosaltres som administració de la Generalitat, per tant, aquí hi ha una part d'assistents que són d'administració de la Generalitat i hi ha una bona part també d'administració local. Són dos mons, jo per circumstàncies personals els conec tots dos, són dos mons, ens assemblem en les parts de l'administració local molt grans i de la Generalitat és qui s'assemblen, però a les parts intermitges o petites de l'administració local i la Generalitat no s'assemblen gaire, francament, ho hem d'entendre. Per tant, jo crec que l'aportació que puc fer modestament és explicar-vos la nostra intuïció d'agenda en els propers anys, on pensem, quins són els temes que pensem que ens ocuparan, sobretot en temes de tramitació electrònica. Nosaltres som l'Oficina de Processos i Tramitació Electrònica, no som ni l'àmbit de salut de la Generalitat, que és un món espectacular, amb una ambició tecnològica enorme que per si sols podrien emplenar una sessió com la d'avui, ni l'àmbit de seguretat, que també té altres elements importants. Nosaltres ens centrem en tramitació, procediment administratiu, drets dels ciutadans, alguns elements de transparència, etc. I el que volia fer és explicar què intuïm que ens ocuparà en la nostra agenda els propers anys, això que deia Miquel Estapé, elements de futur en temes d'administració electrònica. Jo he començat fent una llista de possibles temes, no? Me'n sortien molts. Un vinculat amb la intervenció del primer, o d'algunes de les intervencions dels primers ponents, tot el tema d'obligatorietat d'ús. O sigui que convertim el canal electrònic en el canal únic de relació amb el ciutadà amb tramitació electrònica. Aquest crec que serà un dels temes que en els propers anys ens ocuparà molt. Vinculat amb aquest, el desenvolupament de sistemes d'arxiu electrònic. I quan dic arxiu estic parlant de tot el cicle d'arxiu. Segurament a nosaltres ens ocuparà molt també la integració dels sistemes dels back-office de gestió amb els aplicatius de transparència. Difícilment podrem tenir portals de transparència al dia si no fem una translació pràcticament automàtica
de les informacions dels nostres aplicatius de gestió directament als portals de transparència. I això és molta feina i és molta inversió. Vinculat amb algun element d'aquests, el desenvolupament d'elements de proactivitat amb gestió avançada. Aquí també s'ha comentat que a partir d'un sistema de qualitat amb dades podrem fer moltes tramitacions avançades. Aquest el podem apuntar també com un tema de futur. Temes, s'ha parlat de la comptabilitat, temes d'avaluació, temes de business intel·ligents, tots aquests elements també vinculats amb aplicatius de gestió, segurament seran qüestions d'aquestes que haurem de tenir-hi un peu posat. El reforçament, vaig molt ràpidament perquè després em concentro només en un panel, el reforçament dels temes de ciberseguretat. Jo crec que en temes de ciberseguretat la impressió que tinc és que no ho hem tingut a l'agenda i que tenim segurament, o alguns hem tingut, sistemes excessivament oberts a possibles atacs. Quan més dades tinguem, quan més dades sobre els nostres veïns, sobre el que fem, que ens confien els nostres veïns, etcètera, els ciutadans als quals atenguem, tinguem en els nostres repositoris, més problemes anirem tenint d'atacs informàtics, d'entrades a la informació, etcètera, etcètera. Per tant, segurament en els propers anys haurem de reforçar la nostra reflexió i les nostres polítiques internes sobre ciberseguretat. Començant per la gestió de contrasenyes, per la caducitat de contrasenyes, per qui entra o no entra al nostre sistema, per la traçabilitat de les entrades de qui entra, etcètera, etcètera, etcètera. Això són temes que per força haurem de controlar. I finalment seguirem donant voltes a molts altres temes, com és la interoperabilitat, que hi treballem molt, però hi hem de treballar molt més. Abans no sé qui citava 12 milions de transaccions. 15 l'any passat. 15 milions. En conjunt, a Catalunya estem fent 24 milions de transaccions en l'entorn d'interoperabilitat ICA. Hem pràcticament doblat en 2 anys i amb uns creixements extraordinaris. Per tant, amb interoperabilitat, tot i que la sensació és que treballem encara amb moltes coses per fer, els creixements són molt grans, però també amb factura electrònica, amb informació als ciutadans, amb canal d'utilització de tablets, d'accés als mòbils, etc. A la vegada, juntament amb això, amb els temes propis d'administració electrònica, hi ha uns temes que no estan en el nostre negociat, sinó que estan en el negociat de gestió pública, de management públic, que també ens han d'ocupar perquè ens limiten extraordinàriament. Ens limiten extraordinàriament temes de l'àmbit del management públic que ens estan limitant extraordinàriament. Estic parlant de temes vinculats amb els elements de suport instrumental, gestió de recursos humans, gestió pressupostària i planificació pressupostària. Nosaltres, si estem treballant en projectes a mig llarg termini, necessitem polítiques de recursos humans i polítiques pressupostàries que s'orientin a mig llarg termini. L'anualitat com a principi de gestió pressupostària ens perjudica molt. Nosaltres no tenim projectes que durin un any. Tenim projectes que duren 2, 3 i 4 anys. O tenim projectes, com el que comentava abans el meu company, de projectes de continuïtat. Això necessita marcs d'estabilitat pressupostària més sòlida que la tenim altres. O altres aspectes, també de l'àmbit del management, com és la innovació, que hem de deixar de confiar en què es produeixi fortuïtament. La innovació a les organitzacions grans, a les organitzacions modernes, a les organitzacions solvents, ha de deixar de ser un procés fortuït, un procés que si tenim sort passa, però si no tenim sort no passa. La innovació ha de ser una política de l'organització que s'ha d'articular. Hi ha maneres d'articular-la, hi ha formes d'articular-la, hi ha aplicatius que donen suport a la gestió de la innovació, hi ha d'haver lideratge, la innovació, etcètera, etcètera, etcètera. Si a més hi sumem elements voluntaristes i fortuïts, etcètera, etcètera, perfecte. Però la innovació en el nostre àmbit, que és crítica en administració electrònica, no pot ser conseqüència d'una casualitat. Ha de ser una política construïda i dirigida. Hi ha
la secretària de Funció Pública comentava algun element del projecte de reforma nostre, hi ha alguns elements vinculats amb innovació que són interessants. En qualsevol cas, jo al final em vaig decidir concentrar-me només en dos temes de la llista i un tema... i un tema més petit després. El primer era l'obligatorietat. L'obligatorietat, jo crec que el Víctor se n'ha referit... L'obligatorietat no sé si sortirà per la llei o no sortirà per la llei, segurament la nova llei sortirà l'element d'obligatorietat, de canal únic, obligatori, de relació amb els ciutadans, però l'obligatorietat jo crec que sobretot sortirà com a necessitat organitzativa. No podem ser organitzacions que es basi la seva tramitació amb l'expedient híbrid. L'expedient híbrid, no utilitzaré un qualificatiu perquè ens estan gravant, però l'expedient híbrid no va enlloc, no va enlloc, no pot funcionar una administració amb els expedients híbrids. O ens mantenim en el paper o ens n'anem a la tramitació electrònica, però no podem aguantar més temps. Aquesta cosa que ens entrin instàncies, les passem per l'escàner, no sabem si tenim un document electrònic o que no tenim, etc. Això no s'aguanta. Per tant, la tramitació obligatòria sortirà per obligació legal, però també per necessitat organitzativa. I la tramitació obligatòria té moltes dificultats, però dificultats que haurem d'afrontar. En l'àmbit de la Generalitat ja hi ha algun departament, aquí veig algun company de benestar social molt seriós, suposo perquè us heu ficat en temes d'obligatorietat, però amb una construcció de coneixement extraordinària sobre aquest tema. Però estem parlant de l'accessibilitat, que aquí ja s'ha comentat, estem parlant de què fem amb la signatura electrònica en la tramitació obligatòria, quin tipus de signatura electrònica assequible pel ciutadà posem en marxa en la nostra tramitació, estem parlant d'eines de suport amb la tramitació, com fem les notificacions, que siguin notificacions electròniques, no que siguin comunicacions electròniques, que és una altra cosa. Què fem amb els anuncis, què fem amb les publicacions, què fem, en definitiva, amb els sistemes de consulta i seguiment. Ara sentia que comentaven algun element de CAOC que està intentant fer gestió d'expedients i que pot contenir algun element. Què fem amb les previsions de casos d'interrupció de serveis? Quan un termini de presentar determinada cosa se'ns acaba un divendres a les 12 de la nit d'un pont. Qui estarà allà? Com ho farem? Totes aquestes, i sobretot que no tinguem interrupcions, perquè en podem tenir. Què fem amb les normes de tramitació interna, amb evidències, amb traçabilitat, amb signatura interna? Quan hi ha d'haver un informe d'un tècnic nostre en una tramitació electrònica, com signa aquest tècnic nostre? Quines evidències deixa de la seva signatura? Per tant, és aquest element de l'obligatorietat de la tramitació. Jo insisteixo, crec que en aquesta perspectiva de 4 o 5 anys vista, que dèiem, serà un element central que ens ocuparà molt en com estructurem les nostres àrees i quins serveis cobrim des de les àrees d'administració electrònica. I de fet jo crec que està recollit a la recomanació 67 del manifest que avui es presenta. El segon element d'aquests que vull destacar especialment està vinculat amb aquest, que és la posada en marxa d'un sistema robust d'arxiu electrònic. Si ens llancem a la tramitació electrònica obligatòria, hem de saber què farem amb aquell document electrònic, que no és un PDF signat, sinó és un document electrònic a partir d'un formulari electrònic que no ha tingut mai forma en paper. Que és un document electrònic, en el sentit estricte de document electrònic, on l'arxivem? En el disc dur del nostre ordinador, en el gestor documental, els que tinguem sort de l'aplicatiu de gestió. Quines metadades hem d'introduir-hi en aquest document? Com assegurem... 3 minuts, etcètera, etcètera, etcètera. Sistema robust d'arxiu electrònic que contempli l'aspecte normatiu, l'aspecte tecnològic i la conservació a llarg termini, metadades, etcètera, etcètera.
Això també estem convençuts que serà un tema d'aquests que en els 4 o 5 anys omplirà moltes hores de la gent que fa tramitació electrònica. I el tercer punt final que volia comentar ha estat, com queda molt poc temps, l'apunto ràpidament, els temes de planificació i pressupostació, els sistemes de gestió de recursos humans, etcètera, etcètera. Si no sortim dels nostres despatxos allà a la quarta planta o la quinta planta, allà els tecnòlegs, els d'organització, etcètera, etcètera, i anem a picar a les portes de les àrees de recursos humans, a les àrees de pressupostació, i a dir-los clarament, el que tu fas a mi no em serveix. El que tu fas a mi no em serveix. La manera com fas pressupost no em serveix. La manera com fas gestió de recursos humans no em serveix. Necessito talent, necessito gent amb altres preparacions aquí ràpidament. Necessito més flexibilitat en determinats elements de contractació. No avançarem. Això la gent de recursos humans o la gent de pressupost, si no reben aquest missatge amb claretat, no el faran perquè tenen moltes altres dificultats. No és fàcil portar ni una àrea de pressupostos, i a la Generalitat ja no us ho explico, ni una àrea de recursos humans. Però han de rebre clarament el missatge de que o s'alineen amb les necessitats de canvi que passen pels nostres despatxos, que passen per l'àmbit d'administració electrònica, o nosaltres ens veurem frenats, lògicament. Per tant, hem d'estar aquí. I acabo amb un element de lideratge. Això necessitem lideratges professionals potents. Jo em discutiria amb alguna de les ponències anteriors. Jo crec que amb les organitzacions jeràrquiques i amb les organitzacions liderades. Jo crec que és crític que la gent de dalt tingui les idees clares i les transmeti a tota l'organització. I això només passa amb lideratges professionals consolidats. En aquest sentit, us animaria a veure la Llei de Direcció Pública de Catalunya, que aquests dies està amb informació pública, com un element de reflexió sobre què s'ha d'exigir en el lideratge que sigui capaç de transformar l'administració electrònica i el conjunt d'activitats de l'administració. Res més, moltes gràcies. Moltíssimes gràcies, Joan. I per acabar aquesta primera ronda d'aquesta taula tenim en Pep Budí. En Pep és el cap de noves tecnologies de l'Ajuntament de Cambrils. I bueno, els temes que tractarà són temes molt més, que si són una mica més de futur, segur, o més nous. Parlar de nous paradigmes, d'impacte i d'oportunitats d'aquestes noves tecnologies en relació a temes de dades obertes, internet de les coses, smart cities, big data, etc. Endavant. Bé, bon dia a tothom. Primer agrair a l'organització la invitació, tant al Consorci com a l'escola, l'oportunitat d'estar aquí compartint una mica al final el coneixement i experiències de tots. Només fent incís breu, abans estàvem aquí i ens hem fet firmar un paper pel tema de imatge i tal, i el Miquel l'ha deixat anar a la frase dient, bueno, si vols us ajudem a que sigui electrònic o automatitzar aquest document, no? Al final, si... He dit dues coses, Pep. Una, podríeu fer, com que vinc algunes vegades, podríeu fer una autorització genèrica que ensenyi una sola vegada? Correcte. I dos, podria ser electrònica? Del que es tracta avui és que si sortim una miqueta amb aquest ADN incorporat de que tot allò que veiem sigui susceptible d'innovar o de millorar, ja serà un pas important, no, avui? Bàsicament, amb la línia del que deia abans el Jordi de continuïtat, de transformació, al final nosaltres vam començar l'aventura de transformar una mica l'Ajuntament, que no hem acabat ni acabarem mai, però l'objectiu, si més no, és començar a fer camí i són processos continus d'innovació, de millora, de transformació, de canvi cultural, a nivell tècnic, a nivell polític, d'anar calant. Val? Per tant, vam començar el 2004, bueno, això és un expedient que podeu tenir
a qualsevol de les cases. Aquest és un nostre, com veieu és insostenible, immantenible, funcionava, sí, però bueno, diguéssim que l'usuari estava insatisfet, creava moltes incidències, però bueno, al final és, es tracta de fer camí i anar tirant endavant, superar resistències, i arribem al 2011 i adoptem un model. Val? Vaig fent un repàs per la vida nostra perquè al final cap on anem es tracta del mateix, val? I ara després ho consolidarem. Per tant, què fem? Home, si la roda està inventada i tenim un model de consorci OC, l'adoptem i el que fem és fer una radiografia a casa nostra, intentem identificar els elements comuns que formen l'expedient electrònic i intentem automatitzar aquelles peces. Per què? Perquè a l'hora de muntar l'expedient sigui més fàcil i més àgil. Doncs anem a muntar les peces que requereix cada procediment i avançar, val? De forma més ràpida. Tot això, òbviament, vestit doncs, per tot el compliment legal de l'esquema nacional de seguretat, interoperabilitat, tots els elements que dotin de confiança a aquest model. Parlant també de seguretat, hi ha el CSICAT, també, que tot això contribueix a auditories de seguretat, a contribueix a vetllar per aquesta ciberseguretat que abans comentàvem. Per tant, bueno, fem una evolució, per tant, els procediments comencen a ser més senzillets, val? I per tant tenim peces reutilitzables, és més fàcil desplegar, més fàcil mantenir, val? I per tant bueno, anem evolucionant i reutilitzant i aprenent sobre la marxa. Val? També és important un model de governança o aliances internes i externes, després ve molt a col·lació l'aliança externa. Val? Al final bueno, és un model, hi haurà models que han comissions mega complexes o pocs àgils. Nosaltres hem fet tres potes, l'àmbit una mica jurídic, atenció ciutadana, noves tecnologies, arxiu i el responsable del procediment que, pel qual treballem. Efectivament hi ha casos que procediments no es simplifiquen, o sigui que abans parlàvem de que la feina real està en simplificar el procediment i tal, però també soc de l'opinió, i aquest cas fa autocrítica, que si no podem simplificar, bueno, ja arribarà després, anem avançant. Val? Al final l'objectiu és intentar restar l'organització amb el màxim consens i per tant si no entra el moment de refer la reenginyeria d'un procediment i que a vegades aquestes reenginyeries també suporten o comporten molt de temps, doncs intentem avançar per un altre costat. Vale? També cal que recau la cultura de resultats, objectius, treballar per projectes, treballar amb indicadors, evolució contínua i millora contínua. Per tant, també comença a impregnar el fet de que bueno, puc saber el volum, puc saber l'impacte, puc saber com funciona un determinat servei. Val? Al final, més que eines, també transmetem la cultura de la millora, de la revisió, de l'avaluació dels serveis. Vale? I per últim, la georreferenciació. També hem de ser capaços, no? Abans parlàvem d'infografies, però també hem de ser capaços de georreferenciar els serveis o els expedients electrònics. Per tant, una imatge val més que mil paraules. Si sóc capaç de saber on s'ha desenvolupat una activitat econòmica al meu municipi o quines són més desfavorides, doncs puc fer actuacions més puntuals, no? O més concretes. Al final, per què ve tot això? Al final, tot això, per mi, no deixa ser l'origen, no? O quan parlem de transparència o de dades obertes, a mi em faltaria la coletilla de en origen, no? Sempre, transparència en origen, dades obertes en origen. Perquè al final tot això que hem vist fins aquí arriba a un punt en què l'usuari mateix t'ho planteja també. És a dir, bueno, no tenim aquesta informació als expedients, no tenim aquesta informació als documents electrònics. No tenim... Per tant, contribueix a que el mateix usuari proposi agilitzar aquests sistemes. I per tant, podem tindre formes de fer transparència, que és entrar en un portal i començar a picar com a bojos, per la qual l'eficiència marxa per la porta, o utilitzar les eines, les plataformes o els coneixements per tal que sigui més eficient la contribució de la transparència al govern obert. Vale? Però estem en un nou escenari. Vale? Abans també sortia per aquí doncs, el tema de la desafecció política, tots són conscients de la crisi econòmica, jo afegeixo més crisis, la crisi de la connectivitat, aquí teníem un clar exemple. No? Per tant, hi ha molts elements que el que fa és que la societat innovi, i és la societat qui s'està movent. Val? També parlàvem de que hi ha certes administracions doncs que, bueno, que tenim els nostres ritmes, sí, però al final ens trobem en que aquests senyors no esperen a ningú. Aquests senyors estan en temps real, accedeixen al coneixement, comparteixen coneixement, envien whatsapps, o sigui, no m'expliques entrar al web de l'Ajuntament. Si tinc el whatsapp de l'alcalde, doncs li dic directament. No?
les agendes d'aquests senyors es converteixen en agendes en temps real. I per tant, explica-li a aquest senyor que no, és que trigarem 3 mesos a pensar si obrim un nou canal. És que els canals ja hi són. Per tant, jo crec que hem de fer administració pública en aquests canals, no inventar-nos canals nous, si existeixen. Per tant, les TIC han trencat els paradigmes i la boicuitat dels serveis, jo ho batejo com a serveis Martini, no? O sigui, d'on estés i l'hora que estés, el ciutadà vol tindre informació, vol accedir a l'administració pública, val? La desafecció política no vol dir que passi de lo públic, sinó que vol accedir a informació, vol saber què fa el seu ajuntament. Per tant, tot això ho fa amb mobilitat, que és un repte molt important. Paral·lelament, tota aquesta situació ens porta a que ens demandin més sostenibilitat, més eficiència, que parlem entre naltros, vull dir, a ningú se li ha de caure els anells d'anar a preguntar a l'Ajuntament del costat com ho fas. Això no vol dir que siguis tonto, al final és compartir coneixement, experiències, i en l'àmbit de les Smart Cities crec que aquest inici l'hem enfocat molt bé a certes administracions que estan treballant i col·laborant tant amb l'àrea metropolitana com a Camp de Tarragona. Aquests senyors demanden més transparència, govern obert, formats utilitzables. Si algú passa en aquests moments és que no tenim estàndards tampoc. Que si és veritat és que tenim certes directives que diu que la informació ha de ser reutilitzable, amb uns formats tècnics reutilitzables, però tampoc parla que un dataset o un conjunt de dades que publiquem, com a mínim tots fiquem-nos d'acord i publiquem-ho amb un mateix criteri. És a dir, si jo publico el carrerer i només fico el sigle de carrer i nom, i l'altre fica les coordenades, i fica, al final també hi ha una mica de desbarajuste, no? Diguem-ho així. Per tant, si aconseguim unificar una miqueta també els criteris, també ho ficarem més fàcil. No? I pròpiament l'evolució de la tecnologia, la maduresa, l'accessibilitat, tot això, abans parlant de natius digitals, al final la presentació ho exposa molt clar, però és que hi ha gent que es converteix en digital, o es transforma, vull dir que no és qüestió de tampoc de... És de generacions, però també els col·lectius es transformen. Val? I per tant, el fet que sigui madura la tecnologia ha eclosionat que qualsevol d'aquests paradigmes sempre hi hagi la capa dels TIC envoltant-lo. Al final és el catalitzador o el facilitador de tot això. En cap moment ha de ser una finalitat. Val? I si afegim els wearables, doncs, sumem-hi que fa fort. Val? Per tant, si parlem de l'evolució d'internet, anem cap a internet de les coses i a més si afegim elements sensors que seran que portarem nosaltres mateixos, al final les persones serem pròpiament sensors. Vale? Posem-nos en un cas dràstic. Vale? Però el camí va cap aquí. Per tant, l'administració hem de ser capaços de gestionar tot aquest entorn. Vale? Per tant, és un entorn purament disruptiu. Disruptiu en quant a què? En quant a mercats, en quant a competències de les persones, ens hem de capacitar, hem de reciclar-nos, adequar-nos al nou mercat, a la nova demanda, val? I per tant, donarà situació a una sèrie de situacions que en aquests moments desconeixem, però que sí que hem de fer és començar a preparar-nos per el que vindrà. Però sí que tenim uns reptes ja quasi bé sobre la taula, com aquí dèiem, no? Per un costat tenim internet de les coses. Cisco deia que hi havia 7 bilions d'equips connectats, però que el 2020 hi haurà uns 50 bilions d'equips connectats. Per tant, hi haurà quantitats ingents d'informació amb els quals l'administració, òbviament, serà impossible, i menys amb un tamany mitjà com pot passar aquí a Catalunya, serem incapaços de tindre la infraestructura per allotjar, processar, emmagatzemar tota aquesta informació. Per tant, ens hem de començar a plantejar reptes com el cloud per allotjar infraestructures o serveis o plataformes, val? I sempre tota aquesta informació que recopila sempre posar el focus sobre les dades obertes, empoderar el ciutadà, fer obert, augmentar la productivitat, la competitivitat del sector privat, etc. I per tant, aquestes quantitats aplicar els processos de Big Data. Big Data des del punt de vista de tècniques de mineria de dades, correlacions, abans parlàvem del tema de proactivitat de l'administració, mitjançant aquestes tècniques l'administració pot ser capaç de ser més proactiva, pot ser capaç d'avançar-se a la demanda del ciutadà. Val? Potser no tant amb enviar la targeta de la biblioteca, però sí que proposar-li, dir, mira, doncs acabes de tenir un fill, et toca això, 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 i crec que seria idoni que... Al final, una administració més proactiva.
Però sempre posant el focus en mobilitat, en xarxes socials o canals socials, perquè al final és per on se mou la ciutadania en aquests moments. Per tant, més enllà d'infraestructures o processos interns, hem d'actuar on toca. Si més no, l'agenda digital europea ens planteja també unes agendes importants i apretades. Abans parlàvem que hi ha situacions en què econòmicament no hi ha recursos. Europa és una oportunitat. És una oportunitat tant de finançament com de full de ruta a l'hora de plantejar certs projectes a nivell de ciutat. Per tant, oblidem-nos de grans infraestructures, oblidem-nos de totxos i anem cap una mica al que marca l'agenda digital europea. Per tant, tot aquest conglomerat que he anat abocant aquí ens porta a un nou concepte, una nova moda, o diguem-li com vulguem, del que és el tema de Smart Cities. Al final dic concepte moda, o diguem-li com vulguem, per què? Doncs perquè les ciutats han sigut intel·ligents tota la vida, sempre en l'ús de la tecnologia que hi havia madura en aquells moments. En aquest cas, li apliquem l'etiqueta Smart. Nosaltres hem hagut de fugir una miqueta del tema Smart, i l'hem ficat iCambrils. Al final hem definit un projecte que es diu iCambrils, ciutat digital, innovadora, sostenible i segura, amb el que comencem a fer actuacions en aquest àmbit. Modestament hem fet una espècie de centre demostrador. Perdoneu, que em deixava una cosa. Des del punt de vista de l'àrea TIC, i aquí me miro jo mateix, per nosaltres... Dos minuts. Per nosaltres significa que les motxilles que portàvem vol dir més motxilla. Passa de fer gestió interna a fer gestió al territori. Per tant, són projectes difícils de lidiar, però que al final inclouen els mateixos conceptes que us ensenyava al principi. Al final es tracta de transversalitat, d'adoptar un model, d'adoptar governança, un model de governança per com s'executa el projecte, altes dosis de gestió del canvi, tant tècnic com polític, i amb la visió centrada en la ciutat. Però aquí, si permeteu que tinguin darrere, aquí hi havia la paraula social. Per tant, diguéssim que dins del tema de Smart City hi ha hagut diferents models també, amb la curta durada que portem, que és, per exemple, el primer model seria anem a sensoritzar tota la ciutat, que seria un model de Santander, per exemple, a recollir quantitats d'informació brutals de la ciutat i després veure què fem. Després hi hauria un segon model, que és el de Màlaga, que seria una conjunció ja més... administració pública i sector privat, amb el Màlaga Valley, i aquí comença a aparèixer el tema de col·laboració públic-privat. I després hi ha la tercera onada, que seria la social. És a dir, anem a fer ciutats intel·ligents, però de la mà d'administració, del ciutadà, de l'empresa i de les universitats. És on està el talent, on està el coneixement, on està una mica l'origen de les noves generacions en quant a... Per tant, què hem fet? Modestament, definir un centre demostrador, començar a fer actuacions amb les diferents dimensions que té la Smart City, començar, tal com deia el Víctor abans, s'ha de comunicar, però aquests temes, en l'època que estem, també s'han de comunicar de forma molt sensible i molt cuidadosa, perquè al final anar a fer actuacions en l'àmbit de sensoritzar i en quant al que està caient també és difícil. Però el que sí que intentem és comunicar és que al final és pel benefici de la ciutadania i per tant certes actuacions que es fan amb impacte directe perquè el ciutadà també assumeixi aquesta gestió del canvi. Al final són nous serveis, noves aportacions que li impliques la capa TIC perquè siguin més eficients i per tant també s'ha d'assumir. I més enllà d'aquestes comunicacions que veiem aquí, una part important i que m'agradaria que us quedéssiu és el fet de tot això és impossible fer-ho sol. Per tant, aquí veieu un titular que diu que Cambrils dona la mà a Tarragona en el camí cap a l'Smart City. El titular es queda amb Tarragona perquè és un mitjà tarragoní, però aquí hi ha un regidor que també és de Reus. Per tant, el que hem fet és Tarragona, Reus i Cambrils, ens hem unit, hem conveniat i vetllem per treballar junts, conjuntament, amb aquest camí. Més enllà d'aquesta actuació, el que hem fet és unir-nos amb un grup de treball on hi ha també Valls, on hi ha també Tortosa, al final el grup de treball s'ha anat extenent. I per tant, solucions com temes de pagament en zones blaves, la fa Reus i ens hi afegim nosaltres. El tema d'aplicació de seguretat ciutadana, antipànic, en coordinació amb les sales de control, l'hem fet nosaltres i Reus s'hi afegeix. I estem en converses perquè s'hi afegeixin més ens.
al final no es tracta de reinventar la roda, al final es compartim, decidim què fas tu, què fa jo i anem a juntar esforços. El ciutadà es mou. Avui està a Cambrils, demà està a Reus, després demà està a Tarragona. Per tant, hem de planxar en clau de territori i això Europa també ho deixa molt clar. En els projectes que vagin a Europa han d'estar pensats en clau territorial o regional. Per últim, amb les conclusions, bàsicament el que deia, no? Establir sinergies, compartir, reutilitzar serveis, solucions, coneixement, tot el que estigui al nostre abast, no costarà fer trucades o quedades. És un moment molt nou i per tant estàndards, hi ha coses que estan verdes, com comentava abans. Hem de vetllar per la seguretat i per la privacitat, val, dels nostres ciutadans. I crec que també és moment de crear nous serveis o d'innovar de la mà del sector públic i del sector privat, com dèiem abans, i dels propis ciutadans, i per tant també han de ser corresponsables de l'èxit o del fracàs d'aquests serveis. Vale? I per últim, també són nous moments perquè tot això s'ha de regular o es trobem en marcs normatius una mica antiquats respecte a les noves propostes. No? Per exemple, el model de col·laboració públic-privat, a manera de contractació, doncs, bueno, grinyola una mica, no? En aquest sentit. Hi ha altres que vindran, la privacitat, la llei de protecció de dades s'haurà de repensar, dades que potser fins ara no eren considerades de caràcter personal a través de tècniques del Big Data potser passaran a ser considerades de caràcter personal. Val? Per tant, són moments de transformació i per tant, si no volíeu caldo, aquí hi ha dues tasses. Gràcies.